Havia sentit de la campanya de la fam, tota la comunitat educativa hem pensat pregar perquè la gent que necessita pau i millora en el seu desenvolupament com a persona humana. Si tingués la màgia d'un mag, de les mines faria caps, de les bombes jocs malabars i dels focs colors a la pau. Frenarem la guerra quan a la nostra classe no existeixin barreres ni sistemes companys. Frenarem la violència quan respectem els nostres professors. Construirem la pau quan perdonem la veritat dels que ens han fet mal. Formarem la pau quan sapiguem somriure als nostres companys, quan estimem els nostres pares, quan siguem amables amb els nostres veïns, quan ens esforcem tant i com estem i així de fantàstica.